la documental que se solicitó con nuestro escrito y no ha sido admitida. Esta parte no ha interpuesto recurso porque, dado la inmediatez de esta vista, entendía que se iba a retrasar aún más el procedimiento y, por lo tanto, desea que conste en acta esta respetuosa protesta. Por lo que respecta a los argumentos de la declinatoria de jurisdicción, entendemos que se nos está vulnerando, si se mantiene esta competencia, el derecho al juez ordinario predeterminado por la ley. Esta parte intentará, en la medida que sea posible, no reiterar los argumentos de los compañeros que me han precedido. Sin embargo, sí que le gustaría efectuar unas precisiones y centrándonos sobre todo en los escritos que han presentado recientemente las partes acusadoras contestando a lo que era nuestra pretensión. En este sentido, me empezaría manifestando que el Ministerio Fiscal indica en su escrito y divaga, dicho muy respetuosamente, con relación a que el Poder Judicial no es descentralizado, a diferencia de los otros poderes. Al respecto, me gustaría añadir que esta no es la cuestión. Es muy claro el artículo que tenemos que analizar y que aquí nos ocupa y que mis compañeros han expuesto, el 57.3 del Estatuto, y por lo tanto describe muy claramente la competencia. Por lo tanto, no es una cuestión de si el Poder Judicial está descentralizado o no está descentralizado. Es una cuestión de ver claramente los elementos del tipo y ver dónde han concurrido, siendo que esta defensa, por supuesto, niega rotundamente los delitos, en concreto el delito de rebelión, que es el que se le imputa a mi representada. En este sentido, el Ministerio Fiscal se esfuerza en efectuar tres apartados en los que indica las acciones, los resultados y los bienes jurídicos protegidos. Al respecto, indicar que esta excelentísima sala, en su jurisprudencia y en concreto también en el auto relativo al 9N de 12 de noviembre de 2014, se indica que no se debe de atender al bien jurídico protegido, se debe de atender a las acciones y a los resultados. Y siendo que nos encontramos ante un delito de rebelión, que es, como es bien sabido, un delito de tendencia, de mera actividad o de resultado cortado, nos encontramos, por lo tanto, que no existe resultado y que, por lo tanto, es necesario, con la consumación, el exclusivo hecho que se realice la acción. Y, por lo tanto, lo que tenemos que atender es en el sitio donde se hubiese realizado esta acción. En este sentido, el Ministerio Fiscal en ningún momento duda, porque no lo expone en ninguno de sus escritos, de que la acción que esta parte niega rotundamente, que sería este alzamiento violento, se produce en Cataluña. Por lo tanto, no hay discusión al respecto. Lo que sí que intenta es construir lo que son los resultados que él dice que se han cometido a través de lo que son las finalidades del tipo penal. Lo que pasa es que cuando nos habla de resultados, no nos está hablando de resultados. Nos está hablando en concreto de efectos del delito. Confunde lo que son los resultados claramente con los efectos. Así, el auto de 31 de octubre de 2017 por el que esta sala admite la competencia de este tribunal indica claramente lo que es ya la sabida jurisprudencia de esta sala. ¿Qué es la teoría de la ubicuidad? Es, lógicamente, son todas aquellas jurisdicciones donde se haya cometido uno de los elementos del tipo. Y indica muy claramente que no se puede confundir el resultado con los efectos y que los efectos no forman parte del tipo. Pues bien, si analizamos lo que el Ministerio Fiscal expone en su reciente escrito, indica, al analizar lo que son las finalidades, por ejemplo, por lo que respecta a la primera, que si se hubiese producido la declaración de independencia, esta afectaría a toda España, porque una rotura de Cataluña del Estado espanyol puede afectar a todos los españoles. És Olga Arderiu, que en aquest cas és l'advocada, com veuen aquí, de Carme Forcadell i d'Anna Simó. Pel que veig, una mica estan tots parlant del mateix, però intentant no reiterar exactament els mateixos arguments per defensar una mateixa cosa. Insistim que aquest cas s'hauria de veure al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per cert, que la intervenció final de Jordi Pina ha estat aquesta que veuen els espectadors aquí sota, demanar que els acusats puguin declarar en català, i això també ho ha fet servir, entenc, com un argument per dir, si ho féssim a Catalunya, tot això també seria més fàcil. Entenc que el dret el tenen, no?, per descomptat, no?, de declarar en català, encara que sigui el Tribunal Suprem. Sí, sí, i tant. Per tant, si això és així, servei de traducció... Sí, sí. Alguna vegada ja hem vist algun cas d'aquests, de traducció simultània? Servei de traducció per qui no parli idiomes, evidentment, no pas pels acusats, que tots parlen idiomes. És a dir, això s'ha de tenir sempre en clar, perquè a vegades
presentem això com una cosa, diguem-ne, excepcional. És a dir, qui no necessitarà que l'Estat es gasti diners traduint són els acusats, perquè aquests parlen idiomes. Qui potser sí que ho necessitarà són els que no en parlen, que en cap cas estan avui tancats a la presó, no? Jo torno a insistir en el que deia abans, que cadascun dels advocats, a banda que fa un, tothom fa un to molt correcte i molt civilitzat, que tant en tant, diguem-ne, hi ha algun clatallot, calbot o carxot, això sí, sigui dit en tot el degut respecte, que és com diuen ells cada vegada que te la foten, per entendre'ns, però que això serà molt difícil de mantenir quan els qui parlin siguin els acusats, perquè, en fi, o estaran en vaga de fam, o hauran acabat una vaga de fam, tindran un estat físic doncs, que està debilitat, i els arguments que faran servir seran arguments absolutament polítics al 100%, no? El tema de la llengua jo crec que afegeix també una altra dimensió que no fa res més que reforçar el caràcter polític del judici, no? De tota manera, això també contradiu una mica el que s'està, o hi he sentit darrerament en diverses ocasions, i crec que d'alguna manera també es desprenia de les manifestacions de les dones que estan en vaga de fam, que parlaves amb ells abans en entrevista, que hi ha una part coactiva en aquesta actuació. És a dir, és evident que no serà el mateix el to entre lletrats i jutges que entre processats i jutges, ni en aquest cas ni en cap. I prefereixo no recordar algunes ocasions en què he tingut a veure realment maleducats, jutges maleducats, alguns dels quals han estat fins i tot expedientats per la seva maleducació i pel barroerisme amb el que utilitzen doncs les seves potestats. És evident que hi ha una part de coactiu en una vaga de fam, sinó un part que fa una vaga de fam. D'alguna manera vol forçar alguna situació més enllà del que voldrien lliurement, discrecionalment o fins i tot arbitràriament unes persones que tenen autoritat per jutjar. Què és el que significa tot això? Doncs una posició clarament política que interessa molt a les persones que estan processades que es mantingui, però que d'alguna manera el que fa és redundar en aquesta voluntat de forçar des de la perspectiva emocional, internacionalitzadora del procés i el que es vulgui, la posició dels jutges. La qual cosa crec que també podria, no justificar, però com a mínim permetre entendre que la posició des de l'altra banda, sobretot amb aquest focus que tindran durant tot aquest temps, no sigui precisament la més còmoda a l'hora de jutjar. Només faltaria que unes persones que estan a la presó i que consideren que estan de manera injusta no utilitzessin tots els recursos pacífics que tenen al seu abast per denunciar davant l'opinió pública internacional la injustícia que al seu entendre estan patint, al seu entendre i a l'entendre de moltíssima gent. Per tant, en fi, arriscar-se a fer una vaga de fam és una cosa molt seriosa davant la qual doncs, no valen algunes frivolitats que s'han fet, com la que hem sabut que fa no gaire va fer el president del govern espanyol, no? Dient els independentistes no es posen d'acord ni per fer una vaga de fam. Això mentre es feia el vermut de Nadal o no sé què, cosa que troba francament molt poc seriós. Per tant, és lògic que els acusats utilitzin tots els instruments que tinguin al seu abast, aquells que així ho vulguin fer, en aquest cas hem vist que ho han fet quatre, per denunciar una situació injusta davant l'opinió pública internacional. Estem veient les finestres de les quals estem pendents. President Torra al Parlament en un debat sobre protecció a la infància. Veurem de seguida amb l'Anna Poch, que l'està seguint, que ens expliqui, òbviament, un tema tan important com aquest, què s'està dient i si també s'està parlant del que està passant a fora. I Pedro Sánchez, que és al Senat, avui té una compareixença. L'ha començat, per cert, demanant un minut de silenci per aquesta mort, tot apunta que violenta, d'aquesta noia a Huelva. Està tot sota secret, encara d'investigació. Però que també ha parlat de l'altra qüestió, d'aquest compte enrere cap a divendres, del Consell de Ministres, i ho ha fet en aquests termes que ara sentiran. De ahí también, señorías, en fin, que en 6 meses vayamos a celebrar 2 consejos de ministros fuera de Madrid, como prueba de nuestro aprecio, de nuestro respeto al pueblo andaluz y al pueblo catalán, como prueba de nuestro respeto y de nuestro compromiso para fortalecer la España autonómica, acercando el gobierno de todos a cada uno de sus territorios, a todas y cada una de las ciudades españolas. El próximo año, también les anuncio, señorías, que celebraremos más consejos de ministros fuera de la capital, además del que hemos celebrado en la ciudad de Sevilla y el que celebraremos el próximo viernes en la ciudad de Barcelona.
Doncs és Pedro Sánchez, en aquest sentit, des del Senat. Un Pedro Sánchez que continua compareixent i que, òbviament, també tindrem una orella posada. Sembla que s'està treballant, abans deies, no? Allò per trobar-li el format, per trobar-li el lloc, per trobar-li el moment, perquè sembla que hi hauria una possibilitat, no el mateix divendres, sinó el dijous anterior, perquè em sembla que, a més, podria ser que coincidissin en aquest sopar de Foment. Hi ha Jordi Sánchez, que ahir, a través d'una carta, feia arribar des de Lledoners aquesta petició. Nosaltres, un equip de TV3, va poder també entrar a Lledoners i, en fi, dient que tot és compatible el dret a la protesta, és compatible el diàleg, i segurament Quim Torra i Pedro Sánchez es necessiten una mica mútuament per superar aquest 21D. Home, a més, en Jordi Sánchez és el president del grup parlamentari al qual pertany el president de la Generalitat. Sí, sí, sí. Vull dir que més faltaria que políticament no desatengués, diguem-ne, aquesta petició, desatengués aquesta formulació. El que sí que estava pensant quan deia aquesta mena de consells de ministres pel conjunt del territori de l'Estat, que quan aquí els feia el general Franco al Palau de Pedralba, és una cosa que potser hi ha algunes persones que no saben, d'altres segurament sí, es conserva en cada la sala on Franco feia el Consell de Ministres, aquí a Barcelona. Hi ha un detall que és molt, molt, molt singular. Com que Franco era baixet, no només física, no només d'idees, sinó també físicament, el seu seient és més alt. És a dir, té el cul del seient ben bé, gairebé un pam més alt que els altres, de manera que quan tothom estava reunit, ell destacava per sobre dels altres, cosa que en el cas del Pedro Sánchez no li fa falta. Li hauran de tallar les potes a la cadira. Montserrat, reunió és igual, és a dir, veig que el govern insisteix, allò, si no hi ha un ordre del dia, si no hi ha una agenda, seure per seure no... Bueno, perquè després de la reunió, evidentment, el que compta no és com es reuneixen. Abans estàvem parlant justament de que hi ha coses que ni hem de saber ni té sentit que transcendeixen perquè formen part de la cuina, no?, entre cometes. Uh-huh. Clar, què és el que veurem? Doncs veurem la foto finis, que significa cadascú d'ells sortint i explicant alguna cosa. Ja sabem d'èpoques històriques en les que no hi anaven bé les reunions i sortien dient que havia anat tot bé. Doncs en aquest cas, la pregunta això, és... Per fer això s'ha de saber, eh? Clar. Per fer això s'ha de saber. Bueno, si parlem ara de les partits que s'ha perdut pel camí, no? En la política no acabaríem mai. Però sí que és veritat que al final el que quedarà serà què digui cadascú. Per tant, el format és important per tal que després ningú pugui dir doncs, he portat l'aigua al meu molí, han estat dos governs a la mateixa alçada de tu a tu entre Sánchez i Torra, l'altre, bueno, he aconseguit que el president de la Generalitat entengui que una autonomia plena és molt millor que una revolució i que l'impàs que li demana la dreta més extrema... En fi, cadascú d'ells, evidentment, voldrà... I veurem també si hi ha hagut cuina prèvia, és a dir, veurem també... Sí, els dos presidents arriben a l'entrevista, arriben a la reunió sense res sota l'aixella, o bé si arriben en què altres persones dels seus respectius governs han establert contactes, han avançat feina, perquè s'acabi la reunió puguin dir, bueno, i què heu acordat, no? Clar. Clar, o com a mínim pactar el desacord. Sí, és a dir, sí, no? És a dir, no, efectivament. No tant pactar unes posicions que és evident que estan allunyades, però sí de pactar què explicarem. D'acord. Ahir, quan tu feies referència, efectivament, ahir Pedro Sánchez, un off the record, va fer un comentari absolutament desafortunat. Sobre si els independentistes no es posen d'acord ni per fer una vaga de fam. En aquell mateix off the record trencat ja absolutament, està publicat als diaris, Pedro Sánchez també va dir una cosa que en aquesta taula jo us l'he sentida a vosaltres i a d'altres moltes vegades, no? Fins que no passi el judici, no hi pot haver una solució política. És veritat que això els responsables polítics, dit en públic, no ho han dit mai, però vaja, em sembla que és faltar la intel·ligència de qualsevol dir que això... Però justament per això, cada vegada que diem que és la justícia la que prendre decisions, que no les hauria de pertocar, que s'ha polititzat, d'alguna manera s'ha judicialitzat la política, més que polititzat la justícia, estem esperant a veure què diuen els jutges per poder fer la política, això vol dir que els canals no funcionen, perquè són canals diferents. Són canals diferents. Sabem que no passarà, però probablement hauríem de demanar una mica més de responsabilitat perquè més enllà del que succeeixi, els governs, com deia abans en Jordi Nieva, és que han de parlar. És que, a més a més, hi ha un altre aspecte, no? És llàstima que se n'hagi hagut d'anar en Jordi Nieva, que tenia una conferència, ha dit, no? Perquè, quan ell ha dit, esclar, és que el que veiem avui al Tribunal Suprem, potser ens ho havíem pogut estalviar en cas d'indult o amnistia.
i en el micròfon tancat, que és aquell espai que hi ha quan es fa publicitat... És aquell espai bo. Aquell espai bo, tots els espais són bons, li he dit, escolta, però hi pot haver indult o amnistia abans que hi hagi una sentència judicial? I m'ha dit, amnistia no. Amnistia, una llei d'amnistia la pots fer en qualsevol moment. Ara, indult sí que hi pot ser en el cas d'acusació de rebel·lió, cosa que jo desconeixia. Esclar, si jo això... també, però amnistia en un estat de dret no, no. Això no és pensable. És a dir, l'amnistia forma part de... Sí, òbviament, quan hi ha uns processos històrics que s'acaben, etcètera. Això que hem fet amb els defraudadors, com en diem? No en diem amnistia fiscal? Bueno. Sí, esclar. No, però fixa't. Tens raó, però és un mal ús de la paraula perquè amnistia. Perquè si és, tal com ho plantejava, tal com ho plantejava en Jordi Nieves, si és cert que es podia fer, es podia indultar les persones acusades ara de rebel·lió... Si se'ls indulta, tot això que estem veient no té sentit. És a dir, ja s'ha acabat. No? O qual cosa és en si mateix un absurd, no? Perquè indultar algú que no ha estat sentenciat... És una però si és possible... Vol dir si és possible... Potser vol dir que el marc legal està ple d'absurds. La veritat és que respecte de rebel·lió, que és un delicte que solament els últims temps hem posat, diguem, a debat, perquè això era impensable, com el 155 fa 4 dies pels que es dediquem al Constitucional, doncs si això és possible en aquest indult, potser tenen una oportunitat, com deia Van der Einden, de fer de la crisi això, una oportunitat que és com començava a l'advocat Van der Einden. Ara que parles del 155, Montserrat, i abans de que marxis, ja que tenim la professora de Dret Constitucional a mà, ho dic perquè aquest cap de setmana, ahir una altra vegada, hem sentit molt, sobretot per part del Partit Popular, de Pablo Casado, també per Ciutadans, però menys, que el 155 jo veig a venir que formarà part dels programes electorals d'alguns partits, a les eleccions que vinguin, les que siguin, no? Potser seria hora que el Tribunal Constitucional, que té presentat dos recursos sobre el 155, digués alguna cosa, perquè estem utilitzant aquest... Un article de la Constitució que no té desenvolupament legislatiu, del qual hi ha una incertesa total, del qual la gent pregunta quines coses realment es poden fer, ara que es deia. I, a més, nomenar un govern per part del que posés en marxa el 155, que seria el Senat. I llarg, i sine die, i tot això, tot això necessitaria d'un aclariment que segurament portarà incorporada allò que anomeno una colleja al legislatiu. Un calbot. Però fort, eh? Perquè què és el que està passant? Doncs que una indeterminació legislativa ha portat a una determinació que pot ser arbitrària per part de qui té la possibilitat que hauria de tenir la possibilitat de fer-ho, que és el Senat, ha passat per sobre de la seva pròpia competència per desenvolupar l'article de la Constitució. Clar, ja entenem tots, jo la primera, que semblava una cosa esotèrica, no? Surrealista. No, això no es posarà mai en marxa. Jo sempre ho havia explicat així. Això és una cosa que... Bueno, un tancament del sistema que existeix a moltes constitucions, però que, bueno, i de sobte es posa en marxa i no sabem exactament fins a quin punt. El que crida molt l'atenció és el nivell de frivolització i banalització amb què s'està fent servir el 155. És totalment d'acord. Tu veus a PP i Ciutadans que, en fi, abans de dir bon dia, no diuen bon dia, diuen 155, i després, segons si plou o neva, diuen bon dia o no diuen bon dia. Esclar, vol dir que per aquestes formacions polítiques, si entenc bé, que defensen que ja s'hauria d'aplicar ara, vol dir que haurien de destituir el president de la Generalitat, que haurien de destituir els membres del govern, que haurien de dissoldre...